El Joan Anton Font és l'únic que no és membre del secretariat nacional i és membre de la sectorial de secretaris, interventors, tresorers de l'administració local, de la CITAL. Vale? Ella ens parlarà, si no m'equivoco, sobretot del tema jurídic, dels perills i de... Bueno, ja ens ho dirà ell. Llavors, la Teresa Mira, que ja va ser secretària nacional territorial en l'anterior secretariat i ara és a nivell nacional. El David Ros, que també és de la comarca i ha entrat aquest cop aquestes últimes eleccions al secretariat nacional. El Joan González, que és un dels tres ponents que va presentar el tema del referèndum en el secretariat nacional on es va acordar fer aquesta votació i que se li ha d'agrair. Bueno, ell ve de Tarragona també, però ell ve del Tebre, que també és d'agrair que sigui aquí. I el Miquel, que no li hem d'agrair tant perquè viu aquí al costat, que ja el coneixeu, que és del secretariat nacional, com a secretari territorial nostre. D'acord? Doncs jo ja els hi deixo la paraula, aleshores els papers, a partir d'aquí una estona anirem recollint els que ja tingueu preguntes, així podem anar agrupant i fer-ho més àgil, i després l'estona que ens quedi doncs ja serà a nivell de torns de preguntes. D'acord? Doncs vinga, endavant. I gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Evidentment és necessari perquè estem aquí treballant tots el mateix objectiu general. I per tant estem aquí per avaluar la proposta del secretariat nacional respecte a un referèndum per decidir sobre la independència de Catalunya, que és una proposta que volem introduir al full de ruta per sumar-la al full de ruta. És una de les primeres qüestions que ens va moure a plantejar aquest dilema que us ha fet reflexionar segur molts dies d'aquestes últimes setmanes. Ho fem perquè hi ha una oportunitat per fer-ho, tenint en compte el context general polític en què ens hem trobat en aquesta majoria que està treballant al Parlament, una majoria de 72 diputats que en aquests moments tenen un full de ruta, però estem veient tots, i tots que estàvem a l'expectativa i que ens estem movent a baix, fent la nostra feina amb els nostres tres eixos, com actuen, se'ns han despertat unes certes alertes. Unes certes alertes perquè d'alguna manera el que volem fer és recuperar la iniciativa per a la ciutadania i per a les entitats que la ciutadania estan movent el tema del referèndum, entre les quals la nostra entitat. I també potser és un accelerador del procés perquè d'alguna manera nosaltres ens posem a caminar, la ciutadania es posa a caminar i hem de propiciar aquell clic que en qualsevol moment es produirà. Ens ho va venir a dir el Vicent Partal a Terrassa, us n'heu de recordar uns quants, que ens va dir que hi hauria aquell clic. Doncs si no hi ha aquest estar dempeus al voltant dels nostres electes, no contra els nostres electes, és molt important això perquè s'ha interpretat aquesta proposta com si de la consulta se'n derivés un atac a l'acció política institucional. Això no és així, és tot el contrari. Es tracta de posar-nos de nou en moviment al costat d'ells per posar-ho en marxa. D'alguna manera, el mandat democràtic aquest que volem reforçar amb el referèndum que proposem a la vostra consideració ha de servir precisament perquè sigui més fiable, perquè ho és segur en moltes coses que ja tenim al full de ruta, però perquè sigui encara una mica més eixamplar aquesta majoria social i com a instrument, com us dic, de suport i de reforç i sobretot d'empenta cap als nostres electes. És evident que això ha influït, no us vull enganyar, el fet de com s'ha tractat des del Parlament la qüestió dels aspectes centrals de la governabilitat, que és el pressupost, no? Que és incomprensible que es presentés un pressupost i que no sortís endavant, ni tan sols la possibilitat de debatre'l, i això és que és doble problema, no? No és només que no tingueu un pressupost, és que no hem tingut ni l'oportunitat de debatre'l, tenint en compte que són d'un caràcter social important i que feien un salt qualitatiu, i per tant no entenem què ha passat en aquest aspecte. Però hi ha un altre factor que ha jugat en tots aquests dies. Sabeu que en el nostre full de ruta teníem ja la previsió de parlar i reflexionar sobre aquest referèndum en el marc de les eleccions del 26 de juny, que ara, recordeu que dèiem, vejam què està passant, el tema del referèndum a les eleccions de desembre va ser essencial per la no governabilitat de l'Estat espanyol, pot arribar-ho de ser, i per tant el tema també havia d'entrar, va entrar en la nostra reflexió dintre de la Comissió d'Incidència Política, que és un dels llocs on es va començar a parlar des del Secretariat Nacional, veient com estaven anant totes aquestes qüestions de context polític tant a Catalunya com a l'Estat espanyol. Llavors, per això l'oportunitat de poder-ho fer, no?
Per això també, com sobre la consulta interna, voldríem posar-nos una mica en antecedents, perquè hi ha molts dubtes que s'us han suscitat, entre els quals el sentit d'aquest precipitat. Us hem fet accelerar, és tota una sèrie de qüestions. Penseu que els ritmes polítics van al ritme que van. En aquests moments, si nosaltres no activàvem, després de una mica el que no va passar el 27S, que ens vam posar tots a l'espera de que tot passés, ara després del que ha passat, si ens passem a l'espera de que tot passi, què ens passarà si no fem alguna cosa? Em refereixo clarament que el 27S vam confiar, es va anar tirant endavant, es va passar el del 9 de novembre de 2015, però després què més ha passat en referència al full de ruta nacional? Ha passat la no governabilitat, això no pot continuar així, per tant l'atenció l'hem de fer. Aquest és un dels factors essencials. L'altre, ja us l'he dit, s'integra en el nostre full de ruta. Per tant, els nostres tres eixos, procés constituent, majoria social, sobiranies compartides, sobiranies o desobediències, o digueu-li com vulgueu, les tres coses tiren endavant exactament igual, però ser reforçades en tot allò que ens donarà com a objectius el mateix referèndum. Per tant, dir-vos que per a nosaltres és un reforç de l'oportunitat, però hi ha un problema. Això no ho diu explícitament el nostre full de ruta i per tant havíem de fer o bé una assemblea o bé consulta i per tant vam optar per la qüestió de la consulta. La consulta va tenir una pregunta. La pregunta es va discutir molt. La pregunta s'ha interpretat d'una manera com si fos un boomerang contra els nostres electes. No és així. Que nosaltres com a ciutadans parlem del tema d'exigir, ho fem en el sentit que creiem que és el nostre deure demanar comptes als nostres parlamentaris, però no perquè això es converteixi ni una decidir qui té la culpa. Alguns ens han dit, perquè clar, heu donat reforç de la CUP, no hem fet reforç de la CUP. Nosaltres hem parlat del referèndum com una eina imprescindible que la tenim sempre subjacent i fins i tot si us rellegiu el full de ruta en parlem en diverses ocasions. Llavors, es tracta de donar-li la força necessària per poder tirar endavant. No vull entretenir-me més perquè volíem que féssim una introducció molt, molt bàsica, però l'altra qüestió que se'ns ha dit respecte a la qüestió de la pregunta era si era tendenciosa. No era tendenciosa, és una pregunta que és la que necessitem fer per poder estar segurs de que això es pot sumar al full de ruta. I que l'hem de situar en el full de ruta, l'altra qüestió és on estarà, en quin moment estarà. Jo crec que amb les persones que parlarem avui us podem situar bastant, amb bastanta exactitud en quin moment aquest referèndum té totes les condicions necessàries per a ser un dels principals actes de sobirania que podem exercir, que necessita altres actes de sobirania complementaris, que no són pas contradictoris. L'última qüestió és el per què es reclama ara aquest referèndum i no en altres ocasions. Ho he dit una miqueta, aquest trencament de confiança que a nosaltres ens ha preocupat entre els 72 vol dir que hem de generar unes altres confiances també dintre del Parlament també. Per tant, és una eina que ens ajuda a recuperar un principi democràtic que comparteixen altres forces, les sobiranistes, no per cedir res. Ja sabem quin és el seu paper i no ens enganyaran, especialment a nosaltres, però són gent que està fent una defensa fervent de la democràcia i del procés democràtic. Per tant, poden ser aliats en aquest procés fins a un moment. Després ja no ho seran, això ho sabem. Però és un moment que ens necessitem uns als altres per fer construir un castell. Aquí segur que teniu molta tradició. Necessitem més pinya perquè pugi més amunt. Doncs ja està, aquesta és la qüestió. Ara li passaria la paraula, he intentat explicar una mica el perquè i les oportunitats. Li passaria una paraula, hem quedat en el Joan, perquè us expliqui una mica com ha anat el procés, i sobretot des del seu punt de vista, perquè va ser Comissió d'Incidència Política, però s'hi van sumar les altres comissions a parlar simultàniament i a reformular en el secretariat, com us explicarà el Joan. Bé, bona tarda. Moltíssimes gràcies per convidar-nos, per permetre-nos estar aquí i parlar sobre aquest tema i discutir una mica. Jo, com explicava la Teresa Mireia, jo vaig ser un dels ponents d'aquesta proposta, jo la vaig presentar a nivell individual i immediatament després, des de la Comissió d'Incidència Política, em van dir que ells també hi havien estat treballant i que podíem fer una proposta conjunta, de manera que fins i tot hi havia un tercer company que també havia treballat al respecte, i per tant s'han presentat tres propostes al secretariat que després d'un temps de moments de transacció van arribar a confluir en una sola proposta que, com bé explica la Teresa, va rebre un suport majoritari i absolutament clar, on la proposta va ser aprovada, és a dir, la proposta de fer la consulta als nostres associats
va estar aprovada en pràcticament unanimitat, en només un vot en contra a aquesta proposta. I per tant és una proposta que va generar moltíssim consens al sí del secretariat, ja que el sí del secretariat del plenari de Badalona, el primer que vam fer va ser una anàlisi de la situació. I cal tindre molt present això, cal tindre molt present que davant de la situació d'atzucac que ens trobàvem necessitàvem un desllorigador. No era suficient en fer una crítica, que moltes vegades les crítiques no s'interpreten de la manera que nosaltres la voldríem fer, nosaltres voldríem fer una crítica constructiva a la societat, i moltes vegades les crítiques s'agafen des d'un punt de vista destructiu, i a l'independentisme, siguem sincers, no mos convé una crítica destructiva al nostre moviment. El que mos convé és recuperar la força, és recuperar la unitat, que sempre, la unitat d'acció que sempre ens ha caracteritzat. I per a fer això és imprescindible, és importantíssim el paper que té l'ANC en aquest moment. L'ANC, com se va demostrar a les negociacions per formar govern, juga un paper de... Jo sempre dic que l'ANC és com l'oli que funciona, o aquell greix que funciona, que l'engranatge, aconseguís que l'engranatge funcione, que allò tira avant. I per tant, nosaltres hem d'aconseguir jugar aquest paper de teixir complicitats, de construir ponts i de generar consens dins del moviment independentista. I per tant, per exercir aquest lideratge que sempre ha portat la societat civil, aquest lideratge només es pot portar a terme des de la proposta. Des de la proposta, des de la iniciativa. I vam creure que aquesta era una bona iniciativa, i si em permeteu us explicaré breument, o intentaré que sigui breu, tot i que és un tema que dona de molt, intentaré explicar-ho per què creiem que és una bona proposta. Primer que tot, cal analitzar els escenaris o les possibles rutes, les possibles alternatives a un referèndum. I val a dir que una d'elles, una d'aquests escenaris, és absolutament compatible i és absolutament necessari que vagi lligada en lo referèndum. Hi havia, ja us ho dic, sobre la taula podem tindre, teníem fins ara tres escenaris diferents. El primer escenari és, una vegada acabats aquests 18 mesos, convocar unes eleccions constituents, on el Parlament que sorgeixi d'aquestes eleccions constituents elabori la Constitució, i aquesta Constitució al final se sotmeti a referèndum per tal de que la població de Catalunya decideix que en un sí o en un no s'hi accepta aquesta Constitució i de facto també la independència de Catalunya. Després, si voleu, podem parlar dels avantatges i inconvenients d'aquests escenaris, però el que sí que és evident és que tot aquest procés s'havia de fer dins la legalitat espanyola, perquè les eleccions constituents serien unes eleccions autonòmiques, no són unes eleccions ja en un estat independent, perquè no hi ha hagut un punt de desconnexió en l'estat espanyol, per tant, aquestes eleccions serien dins del marc estatutari del 2006, i en tots els problemes que això comporta des del punt de vista legal, des del punt de vista jurídic, que després el Joan Anton us explicarà en més detall i més expertesa, sense cap mena de dubte. A part d'aquesta opció de les eleccions constituents, teníem l'opció de que aquest propi Parlament avancés en el procés constituent, que neix sempre des de la base i cap amunt, i després d'aquest procés se dissenyés o s'elaborés una Constitució que seria referendada pel poble de Catalunya en el mateix mecanisme que en les eleccions constituents prèvies. I aquesta mateixa Constitució seria la prova o la legitimació de la desconnexió a l'estat espanyol. Quina és l'alternativa a aquestes dues opcions? Una declaració d'independència. Que és el que, desenganyem-nos i ara deixem tapar una mica el micro, és el que nosaltres voldríem. És a dir, és el que ara nosaltres voldríem, que, xec, està bé la broma, no? Que això ho fa, això s'acaba la cosa. Ai, que ara no voldria ser... Val? Llavors, quin problema hi ha en la declaració? En la declaració, que podríem dir, declaració unilateral a la brava. El problema que tenim és un problema, jo crec que fins i tot no és un problema de legitimitat, però també és un problema comunicatiu, és un problema de procediment. És a dir, avui hi ha un article, una entrevista al Jordi Muñoz, que és professor de Ciències Polítiques a la Universitat Autònoma de Barcelona, que és magnífic, és una entrevista que ell explica molt bé des del punt de vista internacional, des del punt de vista de legitimitat, com se llegeixen els resultats del 27 de setembre. Del 27 de setembre, desenganyem-nos, aquell resultat va ser magnífic. I qui pense que en un 78-79% de participació podíem treure aquell resultat, s'havia de llegir molt millor quina era la demoscòpia d'aquest país. És a dir, en aquella participació amplíssima, en aquella participació altíssima, aquell resultat va ser absolutament impressionant, va ser boníssim. Jo havia estat treballant en temes de majoria social a l'antic secretariat dins de la Comissió d'Accions del Territori,
I quan vaig veure la participació a les 12, vaig dir, mare de meva, que mos fotem una hòstia, i perdoneu-me, però vaig dir, perquè sincerament en aquella participació, que era inaudita, era molt probable pensar que allò podia anar molt malament. I de cap manera, de cap manera. Vam demostrar una vegada més que el nostre sostre encara no l'hem tocat. I també és important en aquesta proposta tindre molt clar això, que el sostre no l'hem tocat i que hem de seguir escalant, hem de seguir fent pinya, com deia la Teresa, i hem de fer esta pinya molt més grossa. Per tant, quin problema hi ha en la declaració unilateral d'independència a la brava? Que la declaració, per se, ha d'estar fonamentada per darrere, d'acord, en un reconeixement internacional. Perquè tu no guanyes res de fer una declaració d'independència si tu no t'assegures el reconeixement internacional immediat per tal de, això el David ho explicaria molt millor que jo, sense cap mena de dubte, per tal d'assegurar-te el crèdit pont que et permetrà finançar els primers mesos o els primers temps d'estar naixent en República Catalana o estar naixent estat, d'acord? Per tant, este punt de ruptura que seria la declaració la podem transformar en un pas previ que no fa res més que concretar este punt de desconnexió. I este punt de desconnexió és el referèndum. Com un referèndum pot ser un punt de desconnexió, us podreu preguntar. I ara aquí entrem al punt de lo que comentava la Teresa, de com interpretem les eleccions del 26J, com interpretem esta situació. Nosaltres mos agradaria que el referèndum fos pactat. Nosaltres mos agradaria que fos un referèndum a l'escocesa o a la canadenca, com vulguéssim dir-ho, a la quebequesa, més ben dit, i que este referèndum fos pactat a l'estat espanyol, però desenganyem-nos, després dels resultats del diumenge de l'altre dia, la cosa no pinta massa a que es pugui pactar. I després no. Val? Per tant, és evident que este referèndum per se s'haurà de constituir dins d'una nova legalitat, dins d'una legalitat que emanarà del Parlament de Catalunya. I això és el que ens explicarà el Joan Anton, i per tant no entro en aquest tema, que ell ho explicarà molt millor que jo. Per tant, este referèndum ja per se ja serà la pròpia desconnexió que ens permetrà després, en un resultat clar, en un resultat contundent, que vosaltres assegurareu que sigui clar i que sigui contundent a favor del sí, fer immediatament la declaració d'independència. I quan dic immediatament, és aquí on vaig a les característiques que ha de tindre este referèndum. Un referèndum és un referèndum. I dic això perquè un referèndum no és una altra cosa que no sigui un referèndum. I ara no estic sent condescendent. És molt important tindre clar que un referèndum, un poble sobirà, per una decisió al respecte d'un tema. I per tant, quan el poble pren una decisió, per molt que els seus representants polítics no els agrada aquella decisió va a missa, que és el que fa dos dies va passar de l'Brexit. Per cert, l'Brexit en un 51,8% a favor del sí, per tant, els temes dels quòrums, i això ja ho deixem enterrat, no? Hi ha gent que diu 55%, 60%, això queda enterrat. Per tant, queda clar que en un referèndum el poble pren una decisió, i aquí està la principal o una de les principals diferències que hi ha en la consulta, que després va esdevenir procés participatiu, del 9 de novembre. El 9 de novembre, la llei que el Joan Anton ens explicarà millor, el 9 de novembre era un procés participatiu que en principi era una consulta, una llei de consultes no referendatàries, i per tant no és un referèndum. Per tant, es demanava l'opinió de la gent i no una decisió. D'aquella consulta emanava un mandat per a després prendre una decisió. D'acord? A nosaltres ens hauria agradat que fos un referèndum. Nosaltres volíem un referèndum. Però la situació no era l'adequada per tal de poder fer un referèndum. Primera, perquè va haver-hi, perquè el Parlament, el Congrés espanyol, el va rebutjar de forma fulminant quan els nostres representants van anar allí a demanar la transferència de competències, i després l'atac jurídic de l'estat espanyol va ser brutal, i després us explicarem com este cas és absolutament diferent, ja que per en este cas s'ha de generar un nou marc legal que emana del resultat del 27 de setembre, que té un resultat claríssim a favor de la sobirania del poble de Catalunya i a favor de la independència. Per tant, això, si voleu, després ne parlem en més detall. El que sí que vull deixar clar és quins són els objectius d'aquest referèndum. Per què aquesta via és millor que les altres, o per què nosaltres creiem que aquesta via és millor que les altres? Jo crec que té principalment tres objectius. El primer és centrar el marc polític. I aquí lligo en el que deia la Teresa. Aquí, és a dir, ha arribat un punt que ha quedat molt clar que el que sempre han predicat per part de l'ANC, que és la transversalitat dins del moviment independentista, és imprescindible. Però per què és imprescindible la transversalitat dins del moviment independentista? Perquè hi ha molts matisos. I per tant, és molt important aquesta unitat d'acció dins de la pròpia transversalitat.
I és bo que hi hagi molt de matisos. Això ho hem de tindre molt clar. És bo que hi hagi molt de matisos, perquè vol dir que abarquem tot l'espectre polític del nostre país. Que no perdem a ningú per banda i banda. I així ha de ser, i així ha de continuar. Perquè hem d'intentar abarcar al màxim, ha de ser sempre la nostra voluntat d'abarcar al màxim possible, d'abraçar al màxim possible del nostre espectre polític, per tal de no perdre ningú. Ja que, com se va demostrar el 27 de setembre, som majoria, anem bé, però no anem sobrats. D'acord? Per tant, en el referèndum el que fem és centrar el marc polític i prendre una decisió clara, nítida, inequívoca en sí o no. És a dir, centrem-nos en allò que ens dona força, centrem-nos en allò que ens uneix i apartem-nos de tot allò que després ja seran discussions legítimes que qualsevol estat normal, qualsevol país normal, té el seu sí dels seus parlaments. És a dir, una vegada siguem independents haurem de tindre les discussions que tenen tots els països sobre quin tipus de sanitat volen, quin tipus de lleis laborals volen, quins tipus d'educació volen, i cada partit polític farà les seves propostes i farà les seves, i prendrà les seves posicions absolutament legítimes i absolutament necessàries per a una bona democràcia. Però fins en aquell moment anem a buscar la manera més clara, més nítida, més directa i a la vegada, i aquí vaig al segon objectiu, més legítima des del punt de vista internacional. No hi ha eina, perquè al final el referèndum no és res més que una eina, és una eina que ens permet demostrar, és una eina que ens permet deixar clar quina és la voluntat del poble de Catalunya per tal de que de forma immediata hi hagi una declaració d'independència. Per tant, el referèndum és l'eina que és reconeguda, o l'eina més reconeguda des del punt de vista internacional. Quan un poble, és el que us comentava abans, quan un poble ha de prendre una decisió, se sotmet al referèndum en una pregunta clara i en una resposta binària. I aquesta és la idea. Una pregunta clara. Vols que Catalunya sigui un estat independent? Sí? No. Abstenció. Abstenció després va fora. Val? Perquè això ja que quede clar. Val? Se compta sí i no. I després, si algú se vol abstindre o vol votar en blanc, és la seva decisió. I aquí ja estic apuntant a la participació, que segur que mos preguntareu, i serà un tema interessant per a discutir. Quin és el tercer gran objectiu? Interpel·lant aquells sectors favorables al dret a decidir. És a dir, va haver-hi dos partits que es van presentar a les eleccions del 27 de setembre en un programa a favor del dret a decidir, sense posicionar-se en el sí i el no. Els dos partits van ser Catalunya Sí que es Pot i Unió, i serien? Sí, els se'l siguen, aquella bona gent. Llavors, aquests partits és molt important que deixen clar si ells realment estan a favor de la sobirania del poble de Catalunya, que prenguin una decisió o no, o aquesta sobirania és subeditada i per tant no és sobirania de facto. I això és molt important. I jo crec, i jo tinc realment l'esperança d'aquest partit polític que està al Parlament i que suposa un gruix importantíssim de vots i un gruix importantíssim de suport absolutament necessari per fer la independència, se sumen al referèndum, i així ho han apuntat alguns sectors ahir mateix en un article que va sortir, si no recordo, El Món, si no m'equivoco, i que realment és magnífic. Per tant, aquests són els tres grans objectius: centrar el marc polític, legitimitat exterior, dret a decidir, interpel·lar els sectors favorables al dret a decidir, ampliar l'espectre. I ja per anar acabant, simplement dir-vos que, a part del que us he comentat, de que la característica principal del referèndum és generar el nou marc legal, que ara li passa la paraula al Joan Antoni, us ho explica, i a la vegada que és una decisió i no és una consulta, també és important tindre clar que este referèndum haurà d'estar convocat pel Parlament, per una llei, que ara us explicarà el Joan Antoni, i a la vegada organitzat, i seguint el mandat del Parlament que naixerà d'esta llei, serà organitzat pel govern. I quan dic que serà organitzat pel govern, és que serà organitzat pel govern. És a dir, sense voluntaris. Hi haurà voluntaris que faran campanya, que serem tots nosaltres, que farem campanya pel sí, res de fer campanya per la participació, aquí vagi a votar, aquí vagi a votar, no és com el 9N, aquí anem a fer campanya pel sí, perquè anem a guanyar el referèndum i l'anem a guanyar de calle, això que quede clar, i serà el propi govern qui organitzarà el referèndum, i per tant no hi haurà voluntaris a les meses. Hi haurà el procediment normal de com se crida la gent d'unes eleccions normals i corrents, de com se crida la gent per anar a les meses, després us explicarem, si voleu, entrarem en més detall en aquest tema. I és molt important, jo crec que és el principal punt positiu d'aquesta proposta, és que cristal·litzem el moment de desconnexió. És a dir, li posem hora, data i lloc. I tots nosaltres, tot el poble de Catalunya, té l'oportunitat, el dret i l'oportunitat de decidir què volen que passi en Catalunya. Si volen que sigui un estat independent o si volen que no. I tothom tindrà la possibilitat d'anar a votar sí i votar no. I això que quede molt clar.
I, si és que sí, aquella mateixa nit, aquella mateixa nit, una vegada el recompte estigui fet, una vegada els observadors internacionals hagin dit que està tot, s'ha fet tot en un procediment absolutament legítim, absolutament correcte, aquella mateixa nit, el president de la Generalitat de Catalunya ha de declarar la independència de Catalunya d'acord en allò que ha decidit de forma sobirana el poble de Catalunya. I si no, senyores i senyors, eleccions autonòmiques. Caixa o faixa. Per tant, cristal·litzem el moment de desconnexió. Fiquem data, hora i mostrarem allí i anem a guanyar-ho. I ara, res més, no vull allargar-me, li passo la paraula al Joan Anton, que es completarà tot això i parlarà de més dels temes jurídics i tècnics. Bé, molt bona tarda a tothom, també molt agraït per poder compartir aquesta tarda i poder debatre i aclarir dubtes i analitzar aquesta nova proposta que jo ho vaig explicant sempre que trobo de gran interès i explico també una mica el meu procés individual perquè jo quan la vaig sentir per primera vegada em vaig mostrar molt crític com molta gent. El meu pensament va ser ja hi tornem a ser un segon 9N, estem tornant a marejar la perdiu. Fins que vaig entrar més en el fons de quina era la proposta real, vaig parlar amb la gent que la va proposar, vam estar analitzant el fons i vaig passar d'un extrem, el de la desconfiança, el de què estem fent, a l'extrem de l'entusiasme, no? Sí, és la data, és l'hora i el lloc. Les preguntes que vaig fer són les respostes que vaig obtenir, que van anar ampliant després, és la part que intento explicar-vos, perquè bàsicament és com fem això de la llei del referèndum, quin contingut ha de tenir aquesta llei de referèndum i la seguretat que tots hem de tenir present. Què em refereixo a la seguretat? Home, hi participaran funcionaris, hi participaran agents. Els membres de les meses electorals tenen la condició de funcionaris quan estan a les meses electorals. Què farà l'Estat espanyol? Què farà el Tribunal Constitucional? Ens pot fer requeriments? Podem cometre algun delicte d'acord amb la legalitat estatal espanyola? No el cometrem? Com reaccionem? ¿Vale? Una miqueta tot aquest embolcall, perquè el que està clar és que en tot això hi ha d'haver dos tipus de persones, més o menys. El valent que diu, jo vaig a per totes, jo sóc independentista i si estic cometent un delicte per la pàtria el cometo, però hi haurà molta gent que voldrà fer un exercici de participació democràtica sense arriscar ni la seva seguretat ni la possibilitat d'entrar davant algun il·lícit penal. I el que no podem fer és a la gent posar-los també amb aquesta dicotomia. Per tant, hem de ser capaços de dissenyar un instrument que ens doni com a mínim també la seguretat, la legitimitat, la correcció i la seguretat. Com? Ja ho ha explicat el Joan, a través d'una llei del Parlament de Catalunya. Aquesta llei del Parlament de Catalunya, però, ha de partir com una continuació de la declaració 2011 del Parlament de Catalunya. Veurem després el contingut, però clarament s'ha de redactar amb exercici de la sobirania del Parlament, que ja la tenim, ja l'hem dit unes quantes vegades al Parlament, i indirectament el Constitucional ens l'ha concedit també, sense voler. I segona, fent una menció expressa a que qualsevol resolució, qualsevol actuació de qualsevol institució de l'Estat espanyol, de qualsevol autoritat administrativa o judicial que suposi la suspensió o l'anul·lació de la llei de referèndum no tindrà cap tipus d'efectes sobre la pròpia llei i sobre els seus actes d'execució. Per què és important que aquesta llei digui això? Perquè el Parlament de Catalunya, al dir això, dona cobertura després jurídica a tots els funcionaris, a totes les treballadores, a tots els treballadors de l'administració que estaran participant precisament amb les tasques materials per tirar endavant amb el referèndum. Per tant, importantíssim, llei del Parlament de Catalunya. La llei del Parlament de Catalunya convoca i regula, veurem quin és el contingut, i a més adverteix de forma expressa que no hi haurà cap resolució ni del Tribunal Constitucional ni de cap altra autoritat judicial, perquè segur que ens vindran les audiències nacionals, ens vindran els TCJs, ens vindran jutges d'instrucció, ens vindrà molta gent que ens voldrà parar i que ens farà coses, doncs senzillament dient que aquestes autoritats no tenen legitimitat en tot aquest procés. I això ho ha dit el Parlament de Catalunya, és llei. Val? No només això, sinó que fins i tot ens trobarem una segona fase. Segur que la llei de referèndum ens la suspendran, no hi ha cap dubte. Segur que la declararan inconstitucional. Jo crec que la sentència la tindrem rapidíssima, probablement abans de fer el referèndum. La justícia espanyola és lenta excepte quan no vol ser lenta, no? I la constitucional també. Per tant, segur que ens la suspendran i segur que ens l'anul·laran. És important que el Parlament de Catalunya, l'endemà mateix de que suspenguin la llei i l'endemà mateix
de que l'anulin, digui també amb un text en format de llei que la suspensió del Tribunal Constitucional no s'aplica a Catalunya, que l'anul·lació del Tribunal Constitucional no s'aplica a Catalunya. Si no fa això el Parlament de Catalunya, tenim un problema. No cal tirar endavant, perquè qui és el màxim gran de tot el procés és el Parlament de Catalunya. Per tant, l'exigència, a part de la llei, és amb la llei, Parlament diu que no s'aplica qualsevol actuació de qualsevol institució, tribunal, autoritat, que pugui suposar un impediment a la seva execució, quan tinguem la suspensió o l'anul·lació, el Parlament de Catalunya, no el president, no el govern, el Parlament de Catalunya ha de dir, no anar a defensar com ha fet fins ara que s'ha anat al Tribunal Constitucional a defensar la de la constitucionalitat de les nostres lleis de connexió. Per l'amor de Déu, què ho sabem, que no són constitucionals? Els hem d'anar a dir que no, que estem en un altre punt, i per tant hem de dir que les suspensions, que les anul·lacions no s'apliquen. De forma prèvia a aquesta llei, prèvia vol dir unes hores abans, o un dia abans, o dos dies abans, però sí que de forma prèvia, seria necessari que les tres lleis d'estructures d'Estat també estiguin aprovades pel Parlament de Catalunya. O sigui, la llei de transició jurídica, la llei d'hisendes i la llei de seguretat social. Són tres lleis que encara no poden entrar en vigor fins que no haguéssim decidit si estat propi, que això és després de la Constitució, després del referèndum, però són tres lleis que entrarien en vigor immediatament després del referèndum en el supòsit que serà que guanyi que sí. Per tant, serien tres lleis amb eficàcia morada. Les tres lleis han de tenir el mateix peu que han dit de la llei de constitució o referèndum. O sigui, la suspensió o l'anul·lació de qualsevol institució o tribunal de l'Estat espanyol d'aquesta llei no tindrà efectes a Catalunya. Més o menys aquesta seria la primera. Això seria el com. Quin és el contingut de la llei? Clar, tots sabeu que els processos electorals més o menys sabem com funcionen, últimament n'han fet molts, tenim molta experiència en processos electorals, tots sabem que hi ha unes meses electorals, tots sabem que hi ha unes juntes electorals, tots sabem que hi ha una campanya electoral, i que hi ha una normativa quan bolcalla. Ara no tenim cap norma que reguli això fora de la normativa estatal bàsica. I tenim una llei, que és la llei de consultes populars, que no ens val, perquè és una llei que està feta en un àmbit autonòmic i que només és per consultes, no per referèndums. Això vol dir que la llei de referèndum, a part de convocar-lo, l'ha de regular en tots els seus aspectes. I quins són aquests seus aspectes mínims que tenim? Primer, important, cens electoral. No podem tirar endavant amb un referèndum si no tenim un cens electoral clar. I tothom dient, i d'on el traurem i què farem? Ja el tenim. No cal fer-lo. Mireu, la Generalitat de Catalunya té el registre de població de Catalunya, que ja el té, que el té per llei, que el té l'Institut d'Estadística de Catalunya, i en el registre de població de Catalunya és un registre en el qual obligatòriament tots els ajuntaments li passem les dades del padró d'habitants a la Generalitat. I ho té actualitzat. Ja el té. I té les dades que són bàsicament nom i cognoms, domicili, sexe i data de naixement. No necessitem res més. Això la Generalitat ja ho té. Per tant, ja el tenim, el cens d'habitants. Ja el tenim, cap problema. L'única decisió que haurem de fer aquesta llei, que això segurament anirà en un altre debat, és primer com acabem de regular el vot d'aquells catalans que ara no tenen la seva residència aquí a Catalunya, els que estan, per exemple, a l'estranger. Haurem d'acabar de decidir si el cens electoral són només els de veïnatge català o també acceptem, com dintre del cens electoral, els que ara no són nacionals espanyols i que estan residint. Aquesta serà alguna de les decisions que s'hauran de fer amb aquesta llei, però les dades ja les tenim. Per tant, les dades bàsiques, que és el cens electoral, no tenim cap problema. El tenim. I per tant, no hem d'anar ni a demanar-lo ni a prendre'l. Segona qüestió que haurà de regular aquesta llei. La campanya. Si volem que el referèndum sigui correcte, hem de regular mecanismes de campanya electoral. La campanya electoral és permetre que hi hagin espais físics i espais amb mitjans de comunicació en els quals tant els partidaris del sí com els partidaris del no hi puguin tenir participació. I sobretot els espais de comunicació públic, els mitjans de comunicació públic, que assegurin la participació dels que volen que sí i la participació dels que volen que no. Si els que volen que no els volen utilitzar, és el seu problema. Aquí els hi crearem una dicotomia. Si no participen, ai, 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 que només sentirem propaganda pel sí. Si participen, ai, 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 que estem legitimant el referèndum. Ja veurem com salvaran aquesta dicotomia. Però aquesta llei el que ha de permetre és assegurar, perquè si no tampoc no tindria legitimitat, que tant els partidaris del sí com els partidaris de no poden utilitzar els espais, els mitjans públics per fer la campanya electoral i per poder defensar les seves opinions. Això ho hem de regular també a la llei perquè no tenim cap altre instrument que ho reguli. Les juntes electorals, com ho fem? Tots sabem que un element essencial a les eleccions són les juntes electorals, que són les que decideixen les controvèrsies, els problemes que tenim i que asseguren el control correcte de tots els processos electorals.
Bueno, doncs podem fer algo similar a lo que van fer en la llei 10/2014, la llei de consultes populars. Si se'n recordeu, quan van fer la llei de consultes populars, un dels problemes que hi havia és si deixem que els ajuntaments participin, molts ajuntaments no faran la consulta i no facilitaran que es faci. Pensàvem en ajuntaments, per exemple, com l'Hospitalet, abans, ara no, el de Badalona, ajuntaments com el meu, que és el de Tarragona, ajuntaments com el de Lleida, són ajuntaments grans, importants, que segurament no facilitaran no facilitaran cap tipus d'actuació perquè es desenvolupi el referèndum. Per tant, havien de preveure una llei que pràcticament aquestes actuacions depenguessin totes de la Generalitat de Catalunya, perquè era l'única forma d'assegurar que a tot el territori de Catalunya s'assegurés la possibilitat de la consulta en condicions. Val? Bé, podem agafar els mecanismes que ens dona aquesta llei, els podem agafar perquè es va estudiar en el seu moment, i aquesta pròpia llei possibilitava la creació de dues comissions, una comissió de control a nivell de tot Catalunya, que vindria a ser a fer les funcions de Junta Electoral Central, i unes comissions de seguiment que estaven a les diferents delegacions territorials del govern de Catalunya, que vindrien a ser les juntes electorals de zona. Per tant, és crear per llei dos organismes. A la llei de consultes està format per juristes de prestigi i politòlegs. Jo crec que és una composició correctíssima, que vetllen pel correcte funcionament de tot el procés electoral, de referèndum, que resolen els dubtes, que resolen els recursos, que resolen les incidències i que fan el control jurídic del tot plegat. Per tant, la llei ha de regular això. Quarta cosa important que ha de regular la llei, les meses electorals. Sense meses electorals no tenim referèndum, i les meses electorals només poden ser elegides per sorteig. No hi ha cap altra forma per decidir les meses electorals, perquè si és per voluntariat sabem que això té greus problemes de credibilitat i de legitimitat. Ja ho fem ara, per sorteig. Fer-ho per sorteig és fàcil. La Generalitat té el cens electoral de tota Catalunya a través del registre de població, doncs fem un sorteig. Sabeu que les meses les decidirà la Generalitat, això també ho decidirà la llei, quines meses hi ha i on són, i sabem que per cada mesa hi ha tres membres, un president i dos vocals, i els seus respectius suplents, dos cadascun, són un total de 9 membres. Fem el sorteig. Ja tenim les meses constituïdes. Què pot passar? Què haurem? Bueno, ja parlaré després de la possible responsabilitat dels, fins i tot penal, dels diferents actors en tot el referèndum, un dels quals important seran els membres de les meses electorals. Però com a mínim el sorteig, no només hem de decidir el sorteig, que el farà la Generalitat de Catalunya, sinó quines meses posarem, en quins locals les posarem. Això també no ho decidirà la llei, decidirà el mecanisme com el govern decidirà on van les meses electorals. I finalment les regles i les modalitats del referèndum. Vot presencial, vot telemàtic, vot electrònic, vot per correu. No ho crec que el correu sigui molt que ens ajudi amb aquest referèndum. Ho haurà de preveure la llei, les diferents modalitats de votació. Val? Però vegeu, tot l'embolcall del referèndum es fa a través d'una llei que no és autonòmica, perquè es fa fora de la legalitat autonòmica i fora de la legalitat estatal, i que té una protecció especial perquè la mateixa llei avisa que cap suspensió i anul·lació de cap autoritat espanyola tindrà efectes a la pròpia llei. I aquí tenim l'embolcall jurídic, bàsicament. Vale? Situacions en les que es podem trobar. Situacions de seguretat al referèndum. La primera, suspensió o anul·lació per part del Tribunal Constitucional, que sabem que sí, que estem segurs que això es produirà, que el Tribunal Constitucional suspendrà i anul·larà. No sé si en recordeu, però el 2015 el govern del Partit Popular, que llavors tenia majoria absoluta, va aprovar una llei orgànica, la llei orgànica va modificar una llei orgànica, la llei orgànica del Tribunal Constitucional. L'única missió, l'objectiu de modificació d'aquella llei orgànica és assegurar que el Tribunal Constitucional tingués poders per poder obligar l'execució de les seves resolucions, perquè temien que aquí a Catalunya no executaríem les resolucions del Tribunal Constitucional. Per tant, dir, vinga, donem-li poder al Tribunal Constitucional. I el poder que li dona al Tribunal Constitucional és, li dona un poder per poder notificar les seves resolucions, li dona un poder per poder exigir a les autoritats com compleixen les seves resolucions, li dona un poder per posar multes coercitives, multes d'entre 3.000 i 30.000 euros als que incompleixen les seves resolucions, li dona un poder per suspendre els càrrecs públics que incompleixen les seves resolucions, i li dona un poder per elevar el tant de culpa al Ministeri Fiscal per si s'està cometent un delicte de desobediència. Bàsicament això és el que va fer el Tribunal Constitucional. Clar, si sabem del cert que el Tribunal Constitucional suspèn o anul·la, està claríssim que qualsevol actuació que fem aquí a Catalunya serà una desobediència a la suspensió i anul·lació del Tribunal Constitucional.
Quins són els agents afectats per aquesta desobediència? Per una banda tenim els membres del Parlament de Catalunya, per una altra banda tenim els membres del govern, per altra banda tenim els funcionaris de la Generalitat de Catalunya i per altra banda tenim els membres de les meses electorals. Anem a veure com pot afectar aquesta suspensió a cadascun d'ells. Vale? Els membres del Parlament de Catalunya i del govern, aquests els tractem unitàriament. Home, doncs aquests el que han de fer, per això els han votat, doncs aquests no han de fer res més que dir, senyors del Tribunal Constitucional, sí, estic desobeint la seva sentència, sí, estic desobeint la seva resolució i a més he fet una llei que em permet fer-ho i continuaré fent-ho. I pobre del Parlament, i pobre del govern que no faci això, perquè si estan allí és perquè els han votat tots nosaltres perquè facin això. Perquè tots sabem que en un moment que ho hem de fer, que hem de trencar i que el trencament sempre és inconstitucional. És impossible la independència de Catalunya constitucionalment correcta. Per tant, ja ho sabem, per això els han posat. Per tant, si es fiquen una multa de 3.000 a 30.000 euros, jo crec que no l'acabaran pagant perquè hauran sortit abans no la puguin executar i els governs estrangers no poden executar ni penes ni multes als altres governs, però aquesta és la seva responsabilitat. Per això hi són, i ells l'han d'assumir. No tenen excusa per no assumir-la. Els funcionaris de la Generalitat. Mireu, perquè tinguin efectes les mesures coercitives del Tribunal Constitucional, un requisit bàsic és la notificació individualitzada a la persona que té obligació de complir la sentència. Per això, el propi Tribunal Constitucional va preveure, el Partit Popular, quan va fer la modificació de la llei, va preveure que el Tribunal Constitucional pogués notificar a les autoritats i agents les seves sentències. Vosaltres creieu que el Tribunal Constitucional té capacitat operativa de notificar tots els funcionaris de la Generalitat de Catalunya de forma individual i correcta que no efectuïn una actuació no sé quina concreta i determinada en la convocatòria del referèndum? No la té. No la té. Perquè no té ni la base de dades i perquè no és impossible que ho puguin fer. Però imaginem que tingui les dades dels més importants i els hi notifica. I fa 3.000 notificacions, que és difícil, perquè fer les notificacions correctament costa. Els que treballem a l'administració ho sabem, la mecànica que requereix. Doncs bé, si ho fa, el funcionari que rebi té dues opcions. Opció una, si és independentista i vol, li agrada la causa, pot dir jo tiro cap endavant, igualment, o dues, i no se'l pot forçar des de govern, diu, home, que s'hi fiqui un altre. Val? Tenim molts més funcionaris a la Generalitat de Catalunya i fins i tot al final podem externalitzar serveis. Per tant, primer, molt poc probable que el Tribunal Constitucional tingui capacitat operativa de fer aquesta notificació perquè no sabrà ni quins són els funcionaris que executaran, no ho sabrà, pot tenir fins i tot una base de dades de funcionaris però no té la informació de quins funcionaris faran actuacions materials en relació a la consulta i per l'altra, tenim mitjans suficients de suplència i de substitució. L'última, els membres de les meses electorals. Clar, també és el mateix, s'ha de notificar individualment. Què passa amb els membres de les meses electorals? Mireu, dubto també que el Tribunal Constitucional tingui capacitat operativa per notificar a tots els membres de totes les meses electorals que s'abstinguin de participar en el referèndum. Ho dubto, perquè no tindrà ni accés ni a la base de dades, ni tindrà, imaginem, no sé quantes meses hi hauran en tot Catalunya, 8.000, 9.000 meses electorals en tot Catalunya, pot ser aproximadament, té 8.000 funcionaris per anar un com a mínim a cada mesa a notificar-ho, no té aquesta capacitat operativa al Tribunal Constitucional, ni per notificar-li per altres mitjans. Per tant, no ho podrà fer. Ara bé, imaginem que ho pot fer. Imaginem que pel motiu que siguin accedit a la nostra base de dades, que té una capacitat operativa per tirar i que ho pot notificar. Home, tots sabreu, m'imagino que bastants de vosaltres heu passat per l'experiència de participar en una mesa electoral, que per cada càrrec hi ha un titular i dos suplents. Si falla el titular perquè s'excusa, o perquè té un casament, una primera comunió, o perquè se'n va de viatge, o perquè l'operen, o qualsevol cosa d'aquestes, actua el suplent. I si el suplent té un problema, actua l'altre suplent. Vale? Per tant, què pot passar? Doncs que hi hagi un membre de la mesa, el primer que li notifiquen, el que li notifiquen pot fer dues coses. Home, jo, per mi és honor formar part de la mesa del referèndum que proclamarà la independència cap endavant, o pot ser algú, jo no em vull arriscar i per tant s'excusa i no participa, doncs actua el seu suplent. Però fins i tot en el supòsit de que no hi hagi ningú, ni titulars ni suplents, la normativa electoral actual, i això haurà de preveure també la llei, preveu que en el cas que no s'hagi pogut constituir cap mesa, perquè no hi ha els titulars, conformen part de la mesa els primers que vagin a votar. Per tant,
Jo crec que tenim assegurada la constitució de les meses. Però és que això ja és, imagineu, seguint la llei espanyola, eh? Això ja diu la llei espanyola. Per tant, jo crec que no tindrem cap problema. I els que anirem a votar a les 9 del matí, el Tribunal Constitucional no sap qui són, no es pot notificar absolutament res. I a més, si ens notifica, els que anirem a votar a les 9 del matí, direm, a mi em pots notificar que jo, cap endavant, jo me'n vaig a la mesa. Per tant, d'acord fins i tot, respectant el que diu la normativa actual, no tindrem cap problema per poder constituir les meses. I final, a l'últim que fa referència, un problema que podríem tenir, que és en els cossos i forces de seguretat de l'Estat, Mossos d'Esquadra i Guàrdies Urbanes. Perquè és molt probable que les autoritats judicials els demanin el seu auxili per fer activitats materials per impedir l'execució del referèndum. Bé, primera, els requeriments d'auxili per part de l'autoritat judicial normalment no van a un agent, van a comandaments. Si tinguessin que anar a tots els agents, no hi ha cap jutge que tingui les dades per fer les notificacions a tots els agents. Els requeriments s'han de notificar individualment, també. Vale? Per tant, els requeriments anirien a comandaments. Com que van a comandaments, és important que en la pròpia llei de convocatòria al referèndum, el propi Parlament digui que els cossos i forces de seguretat de l'Estat no se sotmeten a les ordres dels tribunals espanyols que impedeixin la realització del referèndum. Tot i així, alguns agents o alguns comandaments poden tenir dubtes. Per això, si el Parlament diu això, queda molt difosa la seva possible responsabilitat amb una denegació d'auxili, però aquella part que és bàsica, que és important, que és estratègica, i que jo crec que el govern la farà bé, és la part logística, és la part de control dels propis comandaments. Hem de pensar que, en una forma important, la Conselleria d'Interior controlarà els seus comandaments. I controlar els comandaments és controlar que els Mossos d'Esquadra no siguin els que facin actuació de requisa, d'impediment d'obertura de mesa i tal, i això és a través d'ordres dels propis comandaments. Té mitjans per fer-ho. Per tant, per una banda, és molt difícil que amb els agents i amb els comandaments intermitjos baixos es doni una possibilitat de delicte de negació d'auxili, perquè és molt dificultós que els arribin les ordres. Les ordres han de ser judicials, no administratives. Si és una ordre d'una autoritat administrativa, la del Parlament val més, és més forta. Val? I segona, sí que en aquest cas la Generalitat ha de fer un exercici de control de la seva pròpia policia, més enllà, o sigui, per acabar-ho d'assegurar tot plegat, i que hem d'entendre que aquest exercici el farà. Amb tot això, tenim l'embolcall jurídic, tenim l'oportunitat, tenim la possibilitat, tenim les ganes, tenim el resultat, només ens falta anar a votar, només ens falta que guanyi el sí, que guanyarà, i l'únic impediment que ara creiem, que no sabem si l'utilitzarà l'Estat o no, que ens impediria votar, és que l'Estat utilitzés la força i que a través de l'exèrcit i la Guàrdia Civil impedés l'obertura dels col·legis electorals. És una possibilitat, eh? Que porti exèrcit, que porti Guàrdia Civil, que això ho pot fer, pot mobilitzar, això li és més senzill, i si no totes, sí que pugui impedir l'obertura de la major part de les meses de Barcelona, de Tarragona, de les principals ciutats de Catalunya. Si fa això, ja han guanyat. Si l'Estat fa això, ja han guanyat davant de la comunitat internacional, davant de nosaltres. O sigui, aquest impediment per la força ja és una victòria per nosaltres, perquè la nit mateixa, ja ni a la nit, al migdia, surti el president i proclami la independència des del balcó de la Generalitat, si això és així, no? Ja seria. Aquest és l'embolcall. Creiem que amb tot això que l'oportunitat està claríssima, la via és directa, fins ara tenim una via en curves, eh? I que intuíem al final però no ho vèiem, la via és directa, és ràpida, és curta, al final està proper, el podem tocar, l'embolcall jurídic és fort, és potent, serem molts professionals que estarem treballant amb el govern si així ens ho demana, i si no estarem treballant també per aconseguir tenir totes les garanties jurídiques a aquesta llei. Amb tot això, jo tinc clar que només tenim una opció, que és una opció d'èxit, i per tant també animar-vos, com han fet la resta de ponents, a que voteu que sí, que hem de tirar endavant amb el referèndum, i animar-vos amb un convenciment. Jo ho tinc clar, el guanyarem, eh? Aviam, jo renuncio a parlar. Ahir vaig parlar i vaig explicar més o menys el que ha explicat la Teresa i el Joan,
i penso que ens repetiríem i jo preferiria intervenir si hi ha alguna de les preguntes que entenc que m'afecta més directament, doncs, potser per la part també econòmica, si hi ha algun tema econòmic, que és una mica la meva especialitat. En Miquel. Bé, jo més voldria afegir un parell de coses que bàsicament és molt més lligades a la consulta que fem al soci. Suposant de que surt que sí, què és el que farà el secretariat amb el resultat, no? La idea és portar el referèndum per la independència a la taula de forces polítiques. De fet, ja s'hi està parlant, i la taula de forces polítiques l'única cosa que està fent és esperar el resultat que traiem nosaltres. Després també una altra cosa que volia comentar és que des del moment en què l'ANC o el secretariat va començar a parlar del referèndum, les converses amb els partits s'han multiplicat. Hi ha molt interès en el tema. Si més o més heu anat seguint l'actualitat política del país, doncs suposo que heu vist l'evolució, no? I al principi tothom, o molts dirigents polítics, s'estiraven dels cabells dient que aquesta gent de l'ANC s'ha volgut l'enteniment, no sé què, i bueno, el Joan ho comentava, no? I ahir mateix, doncs, és que em sembla que va ser ahir o avui, doncs gent de, no sé si són de Barcelona, de Catalunya en Comú, de Catalunya Sí que es Pot, exacte, doncs ja han dit que... És una associació que és l'acord d'esquerres, sí, per la República Catalana. I això és això, ja han dit que bueno, que el referèndum... Sí. Com ho podem, Iniciativa per Catalunya Verds, EUIA, és una amalgama molt àmplia. També hi ha el Partit Pirata, hi ha tota una sèrie de gent molt variada. Dic que l'opinió, diguem-ne, dels partits polítics o del món de la política, doncs està canviant.